Benvinguts a un nou Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I avui us portem una nova edició, en aquest cas la tercera, del programa que ja està més consolidat de la província de Tarragona. Estem parlant del Clinic Contest, el concurs de casos clínics de, com us dèiem, la província de Tarragona. I avui, per explicar-nos amb tota mena de detalls en Clinic Contest, tenim amb nosaltres a tres professionals. En aquest cas, el doctor David Riesco, especialista en medicina interna. Benvingut. Buenos días. També tenim amb nosaltres a la doctora Esther Sanz, especialista en cardiologia. Benvinguda. Bon dia. I finalment, el doctor Òscar Peiró, en aquest cas, també especialista en cardiologia. Benvinguts. Bon dia. Doncs, sense més, comencem. La majoria de gent ja ho coneix, perquè, com hem dit, és la tercera edició d'aquest Clinic Contest i hem fet podcast cada vegada per explicar una miqueta novetats, en què consisteix, per si hi ha algun despistat. En aquest cas, tenim el doctor Riesco, que ens explicarà. Doncs, fes-nos 5 cèntims, sisplau, què és el Clinic Contest, per si hi ha algú que encara no sap què és. Sí. Difícilmente de la comunidad médica del Camp de Tarragona no sepa qué es el Clinic Contest, porque, de hecho, lo esperan, ¿eh? Pero básicamente es, desde su nacimiento, es un concurso de casos clínicos que se enfocaba a tromboembolismo pulmonar, fibrilación auricular, y este año hay alguna novedad que no quiero anticipar y que iremos desarrollando durante el contenido del podcast. Así que desde su nacimiento el objetivo fundamental de este evento es fomentar la formación médica, es llevar a lo que es la práctica clínica, los casos que sin duda la mayoría de nosotros guardamos, ¿no?, como experiencias, casos difíciles, complejos, que aportan aprendizaje, llevarlos allí ese día, seleccionarlos y exponerlos y aprender juntos, ¿no? Sacar el aprendizaje, consensuar formas de actuar, unificar criterios entre todos y aportar siempre con una visión constructiva y sobre todo de aprendizaje, sin lugar a dudas. Doctor Sanz, ho deia el doctor Riesco, la comunitat mèdica ja espera que Clinic Contest, tercera edició, es consolida, doncs, no?, aquest concurs. El fet d'estar parlant d'una tercera edició, jo crec que ja ens dona una idea de que sí, de que és un esdeveniment consolidat. Aquest any, a més, una mostra de l'empenta que té aquesta jornada és el fet de que el Servei de Cardiologia de l'Hospital Joan 23 s'ha afegit al Servei de Medicina Interna, que ha estat el líder i el pioner de les tres exitoses jornades, i els dos serveis col·laboraran tant en l'organització com en la coordinació. Pensem que sumar esforços sempre és positiu. A més, hi ha dos aspectes molt importants al Clinic Contest que ajuden a aquesta consolidació. D'una banda, el fet que hi ha una multidisciplinaritat, que què vol dir això? Doncs que participen tant en el concurs com en la moderació o en els comitès metges de moltes especialitats diferents, cardiologia, medicina interna, medicina de família, urgències, endocrinologia, neurologia, etc. I d'altra banda, és el fet de que participen, a més, professionals de tots els hospitals al Camp de Tarragona, amb la novetat aquest any de que s'incorporen hospitals de Terres de l'Ebre. És a dir, que animem a la participació des de Verge de la Cinta i l'Hospital d'Amposta, i tindrem també professionals, doncs, moderant o en el jurat en aquest any. Per tot plegat, pensem que està consolidat i ens falta només seguir comptant amb el suport de tots els patrocinadors. De ben segur que sí, i ampliant territori, com tu bé deies, doctor Riesco, la segona edició, quants casos clínics vau arribar a tenir sobre la taula o es van presentar en aquest cas? Sí, al ver, se presentaron 25 casos. Si me preguntas cuál era el más interesante, era la segunda pregunta. Todos eran de un nivel muy alto, ¿vale? Y casos muy interesantes y de los cuales puedes aprender muchísimo, ¿no?, de lo que fue el desarrollo de ese caso en la práctica clínica. Realmente tuvimos una gran cantidad de casos y esperemos que este año se repita y la gente se anime y a por todas, que los premios también no me quiero anticipar, pero son muy interesantes, ¿eh? De ben segur que sí. Doctor Peiró, ara et toca a tu. Aquesta tercera edició, com les anteriors, segur que porta associada a novetats. Què ens en pots explicar? Pues sí, en aquest any també tenim novetats. Els altres anys vam fer casos clínics de tromboembolisme pulmonar i fibrilació auricular, sobretot centrats en el tractament d'anticoagulació. I aquest any afegim un tema nou, la hipercolesterolèmia, per fer incís en el tractament del colesterol com a
d'anar ben tractats els nostres pacients amb malaltia cardiovascular o del risc cardiovascular, i segur que surten casos clínics molt, molt, molt interessants. O sigui, així que us animo a que envieu casos i a venir a la cerimònia. Doctor, ho deies que animes a la gent. Si parlem de professionals, quina mena de professionals poden dir, escolta, jo em vull presentar al Clinic Contest, vull presentar els meus casos, quins professionals o a qui s'adreça en aquest cas al Clinic Contest? Pues, pot participar qualsevol metge del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. No és un concurs que vagi només centrat en metges residents, sinó que pot participar qualsevol metge especialista d'aquí de la província de Tarragona, així que altra vegada animo a participar i a vindre a la cerimònia. Doctora Sanz, quina metodologia teniu pensat fer servir? I aquesta és una altra de les preguntes que acostumen a ser evidents. Qui s'encarrega de seleccionar i dir aquest cas sí o aquest cas no? Doncs bé, la metodologia és molt semblant a la dels anys previs. Els casos s'han de redactar seguint una normativa en quant a extensió, apartats, lletra, etc. I un cop tenim el cas redactat, s'omplirà un formulari web al que s'accedeix a través d'un link. I on trobem tot això? Doncs tot això ho trobem a les bases del Clinic Context. I on estan aquestes bases? Doncs, per exemple, ho podem trobar a la web del Col·legi de Metges de Tarragona, en l'apartat de formació, i també s'han repartit uns fulletons amb uns codis QR pels diferents serveis i hospitals, i descarregant el QR doncs, també tenim accés a les bases. Un cop es tinguin tots aquests resums, recordeu la data límit, que és el 25 de febrer. Important, això. El comitè organitzador el que farà és distribuir per temàtiques els casos i eliminar totes les dades que puguin identificar qui el presenta, és a dir, el nom dels autors o els hospitals. I així, d'aquesta manera, anònims s'enviaran als diferents especialistes, que en són tres, per cadascun dels comitès científics. Tenim aquest any tres comitès científics, un per cada temàtica. En els comitès hi ha especialistes de diferents centres, de diferents especialitats, i avaluaran aquests casos. Ha de quedar molt clar que els organitzadors no participen en cap moment en la selecció dels casos finalistes. És només la puntuació dels comitès científics la que ens donarà a qui arriba a la final. I per això doncs, es basa en una sèrie de criteris que també estan establerts, doncs, rigor científic, redacció, aplicabilitat clínica, etc. La doctora Sanz ho avançava, però doctor Peiró, com es poden presentar aquests casos? Que recordem, la data límit és el 25 de febrer, doncs ja ho veieu, estem avui a dia 15 de febrer, queden amb prou feines 10 dies. Com ho pot fer un equip o un metge que presenti un cas? Doncs és molt senzill, s'ha d'accedir a la pàgina web, que és www.clinicontest.com. Amb aquesta pàgina web, a banda de tenir les bases, tenim un link on es pot penjar el cas clínic, i a més, amb aquesta web tenim el formulari per fer la inscripció per anar al dia de la cerimònia, que aprofito per dir que, doncs, que la gent que vulgui venir que s'inscrigui en aquesta pàgina web, i inclús els que envien un cas clínic també s'han d'inscriure per tal de venir, perquè l'aforament és limitat. O sigui que, que us animo a venir a la pàgina web i fer la inscripció. L'acte pròpiament del Clinic Contest tindrà lloc el dia 20 de març a la Boella, i en aquest cas, doctor Riesco, explica'ns una miqueta, ets doctor Riesco o doctora Sanz, qui vulgui dels dos, en aquest cas, explica'ns una miqueta en què consistirà aquesta cerimònia del Clinic Contest. Doncs la cerimònia del Clinic Contest tindrà la seva part científica fonamental, que serà la presentació dels 6 casos clínics, 2 per cadascuna de les temàtiques. Aquest any hem introduït també una novetat, que és la limitació en el temps de presentació. I això ho hem fet per garantir les mateixes oportunitats per tots els finalistes. Altres anys doncs, havien hagut casos que s'havien presentat en 15 minuts, altres en 30 minuts. Aquest any hi ha una limitació temporal molt clara,
15 minuts i els finalistes hauran d'estar molt atents al crono, doncs tot el temps que sobrepassi tindrà una penalització negativa. Sí, mig punt per cada minut de més de la presentació. I no només és per afavorir la igualtat, sinó també per afavorir la discussió. També a l'edició anterior la discussió va ser molt interessant i pensem que disposar de 10-15 minuts de discussió on l'audiència, el jurat o els moderadors poden fer preguntes i veure com es defensa aquest finalista, doncs és un aspecte molt important per la puntuació final, per la valoració final. Tancant ja aquest podcast, però com bé avançava el doctor Riesco al principi del programa, una de les novetats també són, com cada edició, els premis, com no podia ser d'una altra manera, aquesta tercera edició també ve amb premis, però amb novetats associades, oi, doctor? Sí, en el tema de los premios, desde el minuto uno de esta edición teníamos claro, junto con el patrocinador principal, que es Laboratorios Daiichi, de que si ampliábamos la temática para el concurso era lógico y sensato ampliar también los premios, con lo cual este año los premios son realmente pues muy interesantes. Y en este sentido, el primero es la inscripción, traslado y alojamiento para que el finalista pueda asistir al Congreso Internacional de la Sociedad de Trombosis y Hemostasia, que se celebrará en Bangkok, en Tailandia. El segundo y el tercer premio es la inscripción, traslado y alojamiento para el Congreso Europeo de Cardiología, que este año se celebra en la ciudad de Londres, en Reino Unido. El cuarto premio es una inscripción, traslado y alojamiento para el Congreso Europeo de la Sociedad de Aterosclerosis, que se celebra en Lyon, en Francia. Y es también un inciso, quiero destacar y agradecer que el Colegio de Médicos patrocina este premio mediante la Fundación Antonius Musa, y de agradecer que siempre en todas las ediciones habéis aportado vuestro granito de arena también en el apartado de los premios, ¿no? El quinto y el sexto premio son compendios de medicina interna y de cardiología. Y también repetiremos este año, habrá un premio sorpresa para los participantes que asistan a la ceremonia, o sea que alguno de ellos saldrá con un premio que realmente es bastante interesante. Y ya, Albert, para cerrar el podcast, si te parece, en el tema de agradecimientos, me gustaría agradecer al laboratorio de Daiichi Sankyo su implicación y su apoyo siempre para la formación médica y concretamente para este gran evento. También a la Fundación del Hospital John 23, porque sin ellos no podríamos gestionar toda la parte de pago de premios, la organización del evento, el lugar, ¿vale? También agradecer al Colegio Oficial de Médicos de Tarragona y la Fundación Antonio Musa, como dije previamente, la Academia de Ciencias Médicas de Tarragona y, como no, a todos los profesionales que también participan en el evento, los moderadores, los miembros del comité, de los diferentes comités científicos, el jurado calificador de los premios finales, ¿vale? Y invitaros y animaros a que participéis tanto en la ceremonia de la huella como también a meter casos clínicos, que seguro que hay muchísimos y muy interesantes. Segur, i déu-n'hi-do els premis que hi ha. Recordeu que el 25 de febrer acaba el període per presentar aquests casos clínics. Doctor David Riesco, doctora Esther Sanz i doctor Òscar Peró, moltíssimes gràcies per explicar-nos aquesta tercera edició del Clínic Contest, que de ben segur serà tot un èxit. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a ti. I recordeu, 25 de febrer acaba el període per presentar casos clínics, on podeu trobar tota la informació al web del Col·legi de Metges, en l'apartat de formació, i també al web específic de Clinic Contest. En aquest cas és www.clinicontest.com, i el dia 20 de març la cerimònia a la Boella. Així que ja ho sabeu, 25 de febrer i 20 de març, dates importants per si voleu presentar casos o bé assistir a l'acte del Clinic Contest. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos i també veure'ns. Ens veiem i ens escoltem en un compodcast ben aviat. A reveure! Ara sí.